Este matí el PSP de PSOE ha celebrat una roda de premsa on el grup socialista ha fet un balanç dels dos anys de gestió municipal en l'Ajuntament de Cullera. Els socialistes veuen més que necessari un canvi perquè Cullera recuperi de la crisi. El portaveu Jordi Mayor ha assegurat que Cullera està en pitjor situació, ha patit més retallades, més atur i ha vist reduïts serveis. Cullera està molt pitjor que en l'any 2011. Som una població que té més paro, que té més deute i que hem patit més retallades en serveis bàsics, sanitaris, de dependència, d'educació, de subvencions, que la resta de poblacions amb les mateixes situacions de crisi que afecten a tot el país. L'Ajuntament podem dir que està completament arruïnat, després dels anys de despilfarro, de desgovern i de mala gestió d'Ernesto San Juan i del Partit Popular de Cullera. Mayor constata que l'Ajuntament està arruïnat i el Partit Popular no té ni idea de com canviar i solucionar la crisi per la qual travessa Cullera. L'únic amb, amb el que es presenta Ernesto San Juan i Pepe de Cullera va ser dir que anava a desenvolupar el Manhattan, que anava a donar més de 3.000 puestos de faena i que això anava a solucionar el problema de la crisi i el terrible problema econòmic que tenia l'Ajuntament. Dos anys després s'ha constatat el fracàs absolut d'eixes polítiques, el fracàs absolut d'eixa promesa i la mentira amb la qual es va presentar a les passades eleccions prometent algo cosa que en aquell moment ja es sabia que no es podia complir. El portaveu socialista veu que el canvi de govern està més que justificat i considera que el seu govern fomentarà la posada en marxa de mesures per crear treball, augmentar servei i disminuir impostos. En el que veiem eh, des de l'oposició, pensem que hi ha molta, molta despesa superflua que es pot evitar, hi ha molts diners destinats a carres de confiança, n'hi ha molts diners destinats a partides hi ha gastos que vosaltres moltes vegades heu publicat i hem sigut estics de en què han preferit gastar els diners a canvi de no gastar-se'ls en, en les persones i al final eh, hi ha una part del pressupost que són prioritats polítiques i les nostres prioritats polítiques no va ser tindre eh, assegurats els puestos d'assessors ni els puestos eh, de confiança, sinó tindre assegurats els servicis. I després podrem parlar de, de tot el que més. A més, UIE Socialistes han presentat el seu nou butlletí informatiu La Veu on donaran a conèixer les seues propostes i projectes de futur per recuperar l'estabilitat del poble. Este serà el boletín que eh, eixirà el seu primer número en el mes de juny i esperem que tindre una tirada bimensual per a que arribi a totes i cadascuna de les famílies del poble de Cullera. El grup socialista municipal també ha alertat que farà complir el pla d'ajust municipal a l'Ajuntament perquè no es genera una major despesa i endeutament.